Cada minut perdem 23 hectàrees de bosc a causa de la sequera i la desertificació. El sol i les plantes tan sols tenen capacitat per absorbir el 29% de les emissions de CO2 que produïm. El 8% de les 8.000 espècies d'animals i vegetals que coneixem del planeta s'han extingit en els darrers anys i el 22% restant està en perill de fer-ho aviat. Els impactes intensius de l'agricultura, la sobreexplotació de l'aigua i el sistema de producció d'aliments que ha fet incrementar la població fins als 7.700 milions de persones han agreujat l'erosió dels sòls i reduït la quantitat de matèria orgànica del terreny. La destrucció dels boscos, les enormes emissions dels ramats i pràctiques agrícoles intensives empitjoren la resposta davant la crisi climàtica. La saturació fa que deixin de complir aquesta funció a les terres nues, àrides, erosionades i sense coberta vegetal. Millorant la gestió forestal, tenint cura del carboni orgànic als sòls, conservant i restaurant els ecosistemes i els terres degradats i reduint la desforestació, aconseguiríem una producció alimentària perdurable. Què puc fer? Promoure la gestió sostenible de tots els tipus de boscos, participant en campanyes de reforestació d'espècies autòctones. No comprar productes procedents d'espècies amenaçades o en perill d'extinció. La principal fita sindical és impulsar ocupacions verdes, que poden crear milions de llocs de treball sostenibles i mobilitzar recursos per finançar la gestió forestal amb vistes a la conservació i la reforestació.